Per cercar un projecte de final de carrera a GeoCommons podem fer-ho de diferents maneres. Principalment podem filtrar per tipus de document, on tenim totes aquestes opcions, per la matèria del treball i afegint el nom de l'edifici. Per exemple, cerquem Casa Batlló, aquí a la dreta ens apareixen els resultats. Si ens interessa un treball, doncs fem clic i aquí ens apareix el títol, l'autor, l'àmbit i el tipus de document. Una altra forma de cercar PFCs és a través del mapa, on podem ampliar, podem anar fent zoom i acostar-nos a la zona on es troba el nostre edifici. Per exemple, seleccionem aquest, per exemple, ens apareixen aquí els dos edificis, fem clic a sobre i ens apareix un altre cop la informació del treball.